Ja és la castanyada, ja és la castanyada, panellets i castanyes, volem menjar panellets i castanyes. Anem a cuinar! Avui, dia 30 d'octubre, celebrem la castanyada. A primera primària farem una rateta, un cargol i una castanyera. Avui hem fet un cargol amb micadors, amb nocilla, amb una ensaïmada i amb xocolata. Està boníssim! Avui farem un portaespelmes de la tardor amb un pot de vidre, fulles de la tardor i una espelma. Avui celebrem la castanyada. Fem panellets de xocolata, de galeta i coco. Els nens de quart, cinquè i sisè estem fent un taller de panellets de carbassa i ametlla crocant. Hem fet unes boletes i les hem envernissat amb l'ametlla crocant i després les hem posat en una bossa amb una cinta de color rosa. També estem pintant uns dibuixos i fent fulles de la tardor. Ens rentem les mans amb aigua i sabó i ens lliguem bé el davantal. Al cap un barret de cuiner. Tots els ingredients a punt. I com fem els panellets? Agafem un bol ben gros per barrejar bé la massa, la patata amb cop bullida, l'aixafem amb la forquilla i mig quilo d'ametlles ben ratllades i mig quilo de sucre a cullerades. I ara ve la part que tots estàvem esperant, amassar-ho bé amb les dues mans. Barreja, barreja tots els ingredients, no te'n deixis cap. Barreja, barreja i moniatos i castanyes i els teus panellets. Barreja, barreja tots els grans moments com un gran cuiner. Barreja, barreja sense miraments aquesta castanyada, com ens divertirem. Traiem de la massa petites boletes i les vestim de pinyons com uns artistes del pinzell. Les pintem amb rovell d'ou. Només n'hi ha de pinyons? Si vols podem fer panellets de mil maneres, xocolata o codonyat, d'ametlles o cireres, ja en tenim un munt. Quina gana! I ara només falta per a taula! Posats a la safata i al forn 10 minuts. I ja sabem la recepta amb tots els ets i uns.